tinc 10 anys. I jo soc Maite i tinc 9 anys. Vivim a Castelló de Rugat. I l'escola es diu Col·legi Públic Verge de Remei. Anem a començar. Este llibre són per primers lectors. L'autor es diu Pasqual Alpont. I té 28 pàgines. Els dibuixos es va fer Enric Solvés. Anem a començar. Tracta d'un xiquet que li diuen Josep, que sempre es queixava molt. I tenia un germà que anava a cinquè que li deien Ferran. Josep sempre li preguntava: Ferran, com de gran és el pati? Doncs és molt gran, però vés amb cuidao que uns altres xiquets no el deixaran jugar. Vale, Ferran. I si voleu saber com s'acaba aquesta història, llegiu el llibre, que sols té 28 pàgines. Esperem que us agradi.